Hola, una vegada tenim un curs creat, el primer que hem de fer és començar a omplir-lo de contingut. Per això és molt important polsar sobre el botó Activar edició. Quan tenim l'edició activada, ens apareixen noves funcionalitats que ens ajuden a afegir continguts en els cursos. El primer que hem de fer és afegir seccions, perquè si no només tindríem la secció de capçalera. Si afegim seccions, per exemple dos, ens apareixeran dos nous temes o setmanes, segons com tinguem en la configuració del curs, on podem anar afegint diferents tipus de continguts. Els tipus de continguts que n'hi ha són activitats o recursos. Per afegir una activitat o un recurs podem polsar sobre afegir una activitat o un recurs en qualsevol de les seccions. Se'ns obre una finestra on tenim a l'esquerra tots els tipus d'activitats i un poquet més cap a baix tots els tipus de recursos que podem afegir en un curs. I si polsem sobre algun dels recursos o alguna de les activitats, a la dreta ens apareix una descripció. La diferència entre recurs i activitat és que el recurs és algo que ofereixes a l'estudiant i amb el qual no pot interactuar. Pot ser, ho veieu així, una carpeta, un fitxer, una pàgina, un enllaç, un vídeo. En canvi, una activitat és un element en el que l'estudiant sí que pot interactuar i ha de fer alguna cosa amb l'activitat. Les activitats poden ser tasques, poden ser enquestes, fòrums, activitats d'alguna aplicació concreta com GeoGebra, JClick, etc. Una vegada que li diem afegir recurs o activitat, ens apareixerà el recurs i haurem de configurar-lo. En aquest cas estem posant una etiqueta. Una etiqueta és simplement un text que apareixerà. Quan ja tenim el recurs o l'activitat ens apareix dins de la secció i sempre si tenim l'edició activada ens apareix l'enllaç per a editar les diferents etiquetes, recursos, activitats, etc. Una vegada tenim això, doncs ja podem donar-li a desactivar edició i veurem com queda en el curs.